Gràcies, presidenta. Senyora consellera, es compromet davant d'aquest Parlament a incloure els propers pressupostos l'any 2017 una partida específica i suficientment dotada per a la renda garantida de ciutadania? Gràcies. Gràcies, diputat. Respon la senyora Dolors Bassa, consellera de Treball, Afers Socials i Famílies. Sí, toca. Gràcies, presidenta. Eh, diputat, gràcies per la pregunta. Vostè sap que el govern tenim un clar compromís amb els més vulnerables la prestació de renda garantida per nosaltres és un terra social amb un complement que impliqui un programa d'inserció social i laboral pels beneficiaris i ja hi ha aquesta partida en el pressupostos. Hi ha 70 milions d'euros, el que passa que si no tenim encara la renda garantida no podíem posar el nom de renda garantida i hem posat 70 milions d'euros al que tenim ara, renda mínima d'inserció, esperant que des d'aquest Parlament tots els grups parlamentaris amb la proposta que hi ha pugui poguessin arribar a l'acord de renda garantida. Per tant, no solament aquests 70 milions, sinó també 14 milions més per mesures actives d'inserció, que és el que demanem. Renda garantida acompanyada, per tant, terra social acompanyada d'un programa d'inserció social i inserció laboral. I això ja està en, el possible, en els propers pressupostos del 2017. Gràcies, consellera. Té la paraula el diputat. Gràcies, presidenta. Senyora consellera, ahir el Congrés dels Diputats va aprovar una iniciativa socialista per posar en marxa l'ingrés mínim vital que beneficiarà a prop de 730.000 famílies a tot l'Estat i que s'inclouran als propers pressupostos de l'any 2017. I mentre a Catalunya, vostè, consellera, incompleix això que vostè mateixa va aprovar en el debat de política general. Aquests pressupostos no tenen una partida específica per a la renda garantida de ciutadania. Li ha demanat el meu grup parlamentari, li ha demanat el Parlament de Catalunya, la comissió promotora, les entitats socials, fins i tot s'ha fet una vaga de fam aquest cap de setmana. Per això el meu grup parlamentari inclou una esmena per crear-la i dotar-la, tot i que sigui mínimament, en una partida que ha de ser ampliable, tot i que sigui només per demostrar que no era tan difícil acomplir allò que va acordar aquest Parlament. Consellera, uns pressupostos anomenats socials Uh, sense una partida per a la renda garantida de ciutadania no són uns pressupostos, pressupostos socials, no ho poden ser. Per una banda, ens diuen que destinaran els recursos de la renda mínima d'inserció a la renda garantida però aquesta partida ja és insuficient segons el projecte de pressupostos que ens han presentat. I per l'altre ens diuen que no tenen recursos per fer una renda garantida de ciutadania, a la vegada que aproven mocions a favor de la renda garantida i a més a més la inclouen en el seu programa electoral. Nosaltres apostem per un acord ampli, per una política tan important i necessària com aquesta. Un acord amb els promotors de la ILP, amb els sindicats i les entitats socials que ens permeti fer una renda suficient, efectiva, que inclogui plans d'inclusió social i laboral i que tingui com a objectiu objectiu no només que les persones que la necessitin la puguin cobrar, sinó que puguin deixar de cobrar-la perquè han fet una bona política que els allunyi de l'exclusió. Uh, consellera, li demano concreció. Hi haurà una partida específica de la renda garantida de ciutadania dels pressupostos, sí o no? Quants diners s'hi destinarà? Quin és el seu calendari? Quan convocarà una taula de negociació amb voluntat d'acordar i de no marejar la perdiu? Quan obrirà la negociació. Col·laborarà amb el govern de l'Estat per implementar l'ingrés mínim vital també a Catalunya fins quan tindrà, eh, ens tindrà en aquest escenari d'incertesa. O el que és pitjor, eh, fins quan tindrà la ciutadania sense recursos desprotegida. Senyora consellera, sincerament dubtem que el govern tingui voluntat política de fer de la garantia de rendes l'element central de la política social a Catalunya. Gràcies.